Benvinguts al nostre viatge a Serradui. La previsió pinta malament. Tot apunta que plourà. I mor algú. Bon dia, comença el Club de Serradui. Estem anant... Ara estem... No, en català. Ara estem en anglès. Oh, respecteu aquests vlogs. Parlaré català perquè és l'únic idioma que sé parlar amb fluïdesa. Llavors, ara estem a Jorba. Anem direcció a Serradui, que és un poble d'Aragó, de Huesca, concretament. Aquí tenim l'amfitrió de la casa. Ell. Està una mica tímid i es deixarà anar. I res, som 6, ara presentaré al grup, vale? A la tropa. La meva atleta, Timur Ivanov, arc, 24 anys, de especificat. No és daltònica, però porta ulleres, té moltes dioptries. No és del tot. Saps quantes? 4 i mig. 5 i mig. 5 i mig. Els dos ulls. Ja la coneixereu, és molt simpàtica i molt dinàmica. O sigui, 11 en total. Hòstia, quina bona presentació, 5.25, 5.75, Anna Padró, aka Miti, Segurament la teva primera presentació, clar, va ser a la Padró. ex-moni de Turons, Oh, sí. però turoniana sempre al cor. Sempre record. De fet, porta la desfodra. Que es noti aquí. Jo també tenia... I crec que porta lentilles. No? No? No! Quina merda de presentació, Timó! Aquí a la dreta tenim el Pau Mestre Estrullol. Trullols, no? Quin mestre? És Trullol. l'únic que no és pixapí del grup. D'on és, d'on és? És de Valls, D'on? però viu a Lleida. I ens vam conèixer fa 5 anys al Bioritme. Com passa el temps. Bueno, aquí tenim l'Helena, la conductora, que de moment amb 40 minuts de cotxe ja ha fet una cua aquí al Bonari a picar gasolina. És que només es pot pagar si ets del Bonari, vale? Si sabeu, si algun dia veniu a Jorba. Perdó, jo no puc parlar avui. Sí, ara. Pots, jo et deixo. I no res, que ahir em va enredar a vindre aquest viatge, però després m'he fotut el maletero. El maletero entre les maletes, però bueno. Així és, aquesta acció, aquest fet, és el que descriu com és ella. El seu outfit ara mateix val un rumb i mig. Ara ja no. No és tan pica com sembla. Vull dir, Sassans, de Reumell. Sí. I és la blogger d'aquest viatge. És el nexe una mica de tot. En plan, aquest viatge anava a ser una roda de sí, aquí hi ha molts nexes, tots són nexes. Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré, no sé pa' qué si me lo sé de memoria. Me hiciste daño y así te extraño. Y aunque sé que un día te voy a olvidar, aún no lo hago, es complicado. Todo lo que hicimos me gusta recordar. Hola, Martí, digues. Hola, hem arribat ja a Graus, estava sent de fred, ens hem quedat una mica, però de seguida hem entrat dins d'un bar que semblava bastant guai. I que era molt car i el és molt bon. Però bastant bé. Hem menjat carn, cosa que no volia a priori, però estava bona. Tu ets vegetarià? I ara fa la no. I ara ja anem cap a casa, que tenim ganes de descansar i tenim soneta. Però bé, estem contents, hi ha bon ambientillo. Primer súper, Sí. Molt guai. Abans d'anar a casa. Hòstia, súper. Oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide. Que me cuide de otra que se parezca a ti. No quiero caer como hice por ti. Ojalá te enamores, te haga lo mismo que me hiciste a mí. Tú me enseñaste a no amar a cualquiera. Hola! Diuen que aquí estan els catalans i aquí els espanyols. Oh! I nosaltres estem... Aquí. Català! Anem carregadíssims, gente. Això és el pont i es diu Serradui del Pont, per aquest pont mític. Perquè es veu que és molt conegut els ponts com d'aquesta zona. En sèrio? Sí. Torna. I com la Diana Niti. És guai perquè això, aquí a l'estiu l'aigua està molt maca i et pots banyar. Oh, i Ara la què? gent es tira del pont o no? Algú ho ha fet, però no ho recomanem. Home, és bastant pessebre, la veritat. És molt pessebre tot.
la ràdio posen la cançó que cantaves. Vinga, que hi ha cua. S'està fumant a sobre, no? O sigui... Que hi varen dins el que els dos esperaven. Content, crec que és l'últim. Que fem bicicletes, anem a la cala. Amb tots, llegim una estona, tu mires d'amagada. Jo m'amago en el mar sol, que embares i t'estimo, els teus ulls estan nerviosos. I el torn. ¿Cuánto llevo aquí sentado? ¿Dónde está lo que dejé? Ya no sé qué preguntar. ¿Qué será lo que ha pasado? No he dejado de vivir, no he dejado de fumar. Y eso que yo nunca fumo. Oye, no me ves o qué. No ves que estoy junto a ti cada 2x3, cada 2x3. Mírame, mírame. No ves que estoy junto a ti cada 2x3. Què estàs fent, Timur? Y mírate, dime qué salió tan mal, qué salió. Ens acabem de despertar. Piscineta a l'estiuet. Bon dia. Cotxe per viatjar a la costa amb lloc per ser. I un garito on caure morts amb tanta set. Que te tinc molta estima però amb la calda no m'hi veig. Noto la pel·lícula entre el teu i el meu bracet. Anem a pillar unes birretes o un gelabet. Però tenim Baby. Tornem a estar amb vosaltres. Benvinguts a casa meva. House tour. Benvinguts a la meva caseta de poble, no? Bueno, res. Hòstia, saps? Passeu, passeu. M'acabes de recordar molt el cafè. Aquí les escales. Dobles globus, sabeu? Aquí a la dreta la tinc. Són objectes. És l'armari. Podeu deixar coses aquí damunt, si voleu. T'han vist els nostres fronts, sort que hem parat a la font. Pels nostres cors és un vici, el sol ens somriu. Jo em sento un detectiu de la teva olor, com movia les mans. Últim dia, estem ja fent el dinar de comiat. Ara tornarem ja cap a Barcelona. Ha estat molt bé, fem una valoració molt positiva del blog.
Del blog, no del viatge. Del blog també, del viatge volia El dir. viatge insuportable. El viatge insuportable, però ha quedat El maco, blog com a ha quedat mínim. cookie, en plan, que sobrassat. Aquí davant. Al mig no puc. Sí, estem a un lloc bastant car, Al no mig no puc, no. passa res, som catalans i joves. Però és molt bo. Tenim bastant la panxa remoguda, però bueno. Crec que se sentirà fatal aquest vídeo, però bueno. Vull dir-te tantes coses i no deixar-me Ara. Ha sigut molt un plaer, que vagi molt bé. és complicat. Hi ha massa explicar el que m'agrada de tu, de nosaltres, d'aquesta història apassionant del que som i on estem anant.